M'ha sorprès molt favorablement que els castellers s'impliquin en política. Per què heu convocat aquest acte? Bé, jo penso que no és ben bé que ens impliquem en política, penso que ens impliquem en el barri, i com que en aquests moments el que potser ara està en la veu de tots és el que està passant a nivell polític a Catalunya, doncs ens vàrem decidir a fer aquest acte. Però ja havíem fet algun acte quan hi va haver-hi allò de l'Estatut. Per tant, no és una novetat, sí que és una novetat que ho fem aquí, al Club d'Assaig, no?, del nou local. I vist que han vingut tots els partits polítics i, a més, primeres figures. Comenta una mica qui ha vingut. Bé, la veritat és que ha estat una sorpresa per part nostra, perquè, evidentment, nosaltres no vàrem anar a trucar-los amb ells, nosaltres parlàvem amb els partits i ells ens han anat dient les persones que podien venir. Quan ho vàrem començar a muntar, encara no hi havia hagut la convocatòria d'eleccions i, per tant, encara estàvem bé, amb molt de moviment polític, però encara no hi havia eleccions. Llavors, doncs, ells ens van anar dient, clar, evidentment, la Dolors Camats, la Rocío Martínez Sampera, l'Oriol Bertran, l'Oriol Amorós, el Jordi Canyes. Llavors, del PP havia de venir una altra persona que havia canviat, havia de venir el president de Nuevas Generaciones i després la Neus Munté. Tots són diputats del Parlament i, per tant, realment són primeres figures. Ha hagut algun problema entre els associats, entre els castellers, per donar aquest pas, per convocar aquest primer debat a Gràcia, perquè s'ho heu adelantat a tothom? No, per nosaltres no. El que passa és que estem fent tantes coses, perquè recordeu que diumenge passat vàrem estar al concurs de Tarragona i tot just al cap de 3 dies ja estem fent el debat. Estem fent moltes coses i això es va afegir a l'agenda, es va veure que podia ser interessant, però jo penso que és interessant. Estem fent aquest debat, però també volem que Gràcia i que Barcelona doncs conegui un altre espai municipal com és el a Can Mussons, no? El local social dels castellers. És un magnífic local. És preciós, està molt bé. I la veritat és que el fet de muntar el debat en el Club d'Assaig, no? De fet, el títol del debat és Debat al Club, li dona una singularitat que està molt bé i molt original. Molt bé, moltes gràcies i enhorabona. Gràcies a vosaltres.